Es torna a retardar l'arribada de l'alta velocitat a Girona. El TAP no unirà Barcelona amb la frontera francesa fins, com a mínim, al tercer trimestre del 2013. El motiu és que dues obres cabdals per acabar els treballs encara no estan ni licitades i això provoca un nou endarreriment en el calendari. Encara falta licitar l'equipament de les andanes de l'estació del TAP a Girona i la connexió amb l'actual, a part de la col·locació de la via entre la Sagrera i Mollet del Vallès. La Generalitat assegura que no hi ha cap raó ni tècnica ni econòmica que justifiqui aquest nou retard i lamenta que l'anterior govern espanyol ocultés la informació a l'actual. No pot ser-ho de cap manera, un motiu econòmic, perquè l'any passat es van licitar més de 900 milions d'euros d'obres en el TGV a Galícia, que és un TGV doncs, que, en fi, suposo que per Galícia doncs, és d'una gran il·lusió tenir-lo, però que té un retorn econòmic i social discutible. El tram entre Barcelona i la frontera francesa és un tram que, des d'un punt de vista de retorn econòmic, hauria de ser prioritari. I estem parlant de dues obretes, si se'm permet, de 33 milions d'euros. Per tant, no hi pot haver excusa. Senzillament és una dada que se'ns havia ocultat i que posa de relleu una vegada més el desinterès del govern de l'Estat per les inversions a Catalunya. Pel que fa al tren convencional, la Generalitat aposta per mantenir el projecte inicial de soterrar-lo en comptes d'integrar-lo amb les vies del TAP com defensava l'Ajuntament de la ciutat. Des del Departament de Territori i Mobilitat es creu que la proposta del consistori té dificultats tècniques que la fan inviable i que una sola via no serà suficient perquè hi convisquin tots els trànsits previstos, sobretot quan s'engegui el nou servei de Rodalies.